Hola, Carla, sóc la Noemí Jordana i en Miquel Penedès m'ha dit que ets una fan de l'Uni i que t'agrada molt el bàsquet. També m'ha demanat que us donés alguns consells, cosa que, bé, tampoc no sé si sóc ningú per donar consells, però jo et parlaria des de la meva experiència, que em diu que lo important per arribar a ser una bona jugadora de bàsquet és entrenar cada dia, molt dur, i aprofitar-te de que tens companyes al voltant per motivar-te i per fer-ho tot més fàcil, no? Perquè al final el bàsquet és un esport d'equip i una jugadora sola, per molt talentosa que sigui, no pot arribar mai a guanyar grans competicions. Jo m'ho passo molt bé quan les coses funcionen bé amb l'equip, perquè hi ha vegades doncs, que un no té un dia, no fa punts o no està encertat, però pot fer moltes altres coses, com és defensar, donar assistències, bloquejar el rebot, que jo entenc que potser a la teva edat això no s'entén tant, però quan un es va fent gran va trobant el plaer en les petites coses, i al final un jugador de bàsquet ha de ser bo amb totes coses, no només en defensar. I també m'ho passo molt bé quan estic en un equip que tothom treballa i que l'equip està junt i celebra les coses. Saps que aquesta temporada hem tingut problemes, però ara que per fi que estem fent pinya i estem treballant totes juntes, sense ser egoistes, és quan ens estan començant a anar millor les coses. Per això portem 3 partits seguits guanyat. Per tant, que el meu consell seria això, treballar cada dia amb les companyes d'equip i fer una mica de cas del que et diuen els entrenadors, perquè al final ells són els que en saben més del bàsquet. I el que volia és desitjar-te a tu i a totes les teves companyes que us vagi bé la temporada, molta sort i ànims pel que us ve pel davant. I a veure si dic bé el nom de l'equip, però m'agradaria dir força AS. Vinga, adeu!